La col·lecció de contes sobre acolliments familiars són un instrument de treball que fem servir amb els nens i nenes que acompanyem als serveis d'acolliments familiars d'Interès. Gràcies a aquesta eina es poden treballar temes o aspectes que preocupen els infants en situació de desemparament. El treball de creació íntegra dels contes l'han fet dues professionals del Servei d'Acolliments d'Interès de Lleida, l'Eva Castelló i la Marta San Juan. En el nostre recorregut professional en l'atenció a infants que han patit maltractament, els quals necessitaran recuperar-se de la vivència d'experiències molt adverses, experiències traumàtiques que han deixat una empremta profunda de dolor, d'inseguretat, d'incomprensió, hem estat utilitzant el conte com a instrument habitual de treball. Els contes ens permeten apropar-nos i treballar aspectes molt complexos de preocupació i que angoixen a l'infant d'una manera delicada i respectuosa, ja que el conte actua com a metàfora i l'infant no el viu de manera invasiva. I a nosaltres, professionals, el conte ens permet aprofundir, clarificar amb comoditat tot aquell contingut que el nen necessita treballar i comprendre. La col·lecció que ara us presentem es composa de 10 exemplars, de 10 contes diferents, cadascun dels quals té un objectiu o una temàtica diferenciada, però tots tenen a veure amb preocupacions o aspectes que al llarg del temps hem comprovat que es repetien com a necessitat en els infants als que atenem. Per tant, es tracta d'una col·lecció de contes fruit d'un llarg recorregut professional i fruit, lògicament, de les necessitats dels infants. Per acabar, dir-vos que aquesta col·lecció de contes creiem que també pot ser un recurs útil per a d'altres infants que, malgrat no es troben en situació de desemparament, també poden tenir la necessitat de comprendre situacions complexes o de dificultat social en la que es troben altres infants. Per tant, creiem que aquests contes també poden ser un recurs adequat a nivell pedagògic, com per exemple en el context escolar. El conte, que tradicionalment havia utilitzat el nostre servei per a atansar-nos als nens dels centres i explicar-los qui som i com seria el seu pas amb una família d'acollida, ens ha fet sentir tan còmodes al llarg dels anys i a poc de manera natural s'ha anat fent extensiu a d'altres temàtiques i ens ha servit per comunicar-nos els uns amb els altres. En la col·lecció que presentem s'hi troben 10 contes. En alguns els protagonistes són animals, aquests estan pensats per infants més petits i aborden 3 canvis: el pas d'un centre a una família d'acollida, el pas d'una família d'acollida a una família adoptiva o el retorn amb la seva família biològica. En canvi, els contes protagonitzats per persones o bé pretenen explicar als nens problemàtiques complexes dels seus progenitors o bé pretenen acompanyar-los en processos que són propis dels nostres infants. El conte és un recurs respectuós i pràctic a l'hora de transmetre als nens i nenes informació útil, complexa o dolorosa, a més de ser un instrument poc invasiu que no ataca la seva identitat. Pilar Núñez és la responsable de l'àrea de coneixement i desenvolupament d'Interès. Nosaltres, des de la nostra entitat, sempre recolzem iniciatives d'aquest tipus perquè creiem que el coneixement també està en les persones de dintre de l'entitat i quan aquestes juntes s'organitzen per elaborar projectes i reptes que tenen a veure amb millorar la nostra atenció, són iniciatives que tenen tot el nostre suport. Alguns dels títols de la col·lecció són L'acolliment del Carles, Per què la Maria té 2 famílies o Comprendre el meu germà d'acollida.